Bueno, doncs per la informalitat aquesta que és una obra i una mica per el caràcter de l'Hilari us volia proposar, doncs, abans de començar, fer un joc. El joc es tracta de lo següent. Quan tingui de mans, tots farem. Quan faci dos, tots ens aixecarem. I quan faci tres, tots cridarem. Sí? A veure, fem una prova. El facirem un quart, va, perquè no l'he inventat. Quan en faci quatre, ens farem el mort. Vinga. Vinga, va. Un altre d'aquests. Amb aquesta mà dibuixo un quadrat. Sí? Veieu? Em dibuixo un quadrat. I amb aquesta mà dibuixo un triangle. Mira, aquí hi ha un Bueno, una mica la idea d'aquest últim joc és el tema aquest de desconnectar els automatismes. I una mica la idea del joc és la idea d'una companyia de teatre. El teatre és una mica el joc. Nosaltres al Galliner, perquè vol compartir amb el Galliner, ens van ensenyar que en anglès play theatre jugues a fer teatre i en francès és jouer també, que jugues. No sé per qui li diem fer teatre o representar. Però en definitiva és el joc. És una mica, no sé per què no es veu gaire això, però és una mica les motivacions de qui l'havia, d'on vam sortir. Nosaltres vam ser un grup de col·legues que vam fer un curs a l'Estació Jove fa qüestió de 7 anys, ens vam caure superbé i vam dir, hòstia, hi ha una energia aquí brutal, hem de fer alguna cosa. I el curs era de teatre social. Llavors vam crear la companyia de teatre social que hi havia. Teatre social i de l'oprimida, que si no m'agraden les meves companyes, de les persones oprimides. Aquí. Aquí és una foto una mica antiga, això hi ha gent aquí que ja el reconeixeu que ja hi és, hi ha gent que s'ha afegit, però una mica, el fil aquest vermell, saps que és com una unió, saps? Perquè també a vegades ens lia una mica, com una mica liats. Nosaltres som assemblearis, és una història molt democràtica però que a vegades ens lia una mica, també. Llavors, el que us he dit al teatre de l'oprimit és un dels mètodes que utilitzem. Aquest senyor d'aquí és l'Augusto Boal, que és un brasiler que en els anys 70 va inventar un tipus de teatre per alliberar les persones, un rotllo així com molt socialista. Utilitzar el teatre com li deia això? Una mica com Karl Marx, saps? Com deia, per alliberar a les persones. Llavors, inventa el teatre de l'oprimit, on inventa diverses tècniques. Dins de les tècniques hi ha el teatre fòrum. El teatre fòrum és una tècnica que és de les que més utilitzem. És un teatre interactiu amb el públic. Tu representes una obra molt quotidiana, que el públic s'hi ha de sentir identificat, i llavors hi ha un moment que pares d'obra i convides a la gent a sortir. És una història que val més la pena veure-la i viure-la, saps que no pas que hi una mica aquesta és el principal que fins ara hem fet. Per això hem fet algunes obres de teatre més i tal, el que passa és que ara estem en moments de canvi. O sigui, ara estem en un moment en què ens estem dedicant més a la formació i estem deixant el teatre més de banda. Per motivacions de la gent que hi ha, gent que ho deixa, gent que entra, tot això. Això tot faré molt mal. Hi ha projectes que hem fet, 13, Júlia... Aquest el 13 el fèiem als instituts,
era sobre la violència de gènere. O sigui, el teatre de l'Oprimit és un teatre social, també, utilitza temàtiques socials per treballar en temes socials. El Júlia també era de violència de gènere, el d'SMS, que surt aquí, doncs era sobre el tema de la comunicació. Després vam fer el Fragmentant, també, que és l'última que hem fet. Aquesta era molt ambiciosa, una obra així molt exigent, que durava una hora, una exigència actoral forta, escenogràfica, i al final es feia com un debat, no sé si ara ja ho va fer. I una mica aquí el tema dels tallers, si te'n vas a un institut, és un tipus de tallers, te'n vas a un col·lectiu de dones en fan un altre tipus, i això se'n diu la multiplicació del mètode. Allò que hem vist abans de l'Augusto Boal, aquest home propagava el de multiplicar el mètode. O sigui, no és només que tu treballis amb el mètode, sinó que a més capacitis a persones del poble perquè puguin utilitzar aquest mètode i puguin treballar-lo també. I llavors el que hem fet, jo què sé, per exemple, unes companyes han anat al barri de Vilarroja i amb dones de Vilarroja de Font de la Pólvora han treballat la violència de gènere amb el teatre i han fet que elles creessin una obra de teatre fòrum. Llavors, aquestes dones han anat amb un grup de dones de Banyoles, a no sé on, a no sé quantos, a representar la seva obra i a treballar aquesta temàtica, per elles mateixes. I de mi que això és un guapo d'aquesta metodologia. Sí, clar, això és una cosa que ens han fet uns alumnes de Belles Arts i volia aprofitar aquest preci. Això són algunes notícies que han sortit, són una mica antigues, però això és una cosa que vam fer a la Universitat de Girona i això és una història que vam fer aquí a la Rambla de teatre social. Això era teatre social. I no sé si hi ha alguna pregunta o alguna cosa. M'has comentat que eren 5 minuts, no? Sí. És això. Si hi ha alguna pregunta. Vosaltres sou l'associació? Nosaltres som l'associació, sí. I llavors com us manteniu? Què vols dir? No. Nosaltres això hem fet molt per amor a l'arte i llavors, sí que les hores tenen un caixet, però no és una cosa amb la que tu puguis guanyar gaire la vida. Potser amb els cursos una mica sí, saps? Però ja està. Som associació sense ànim de lucre, de fet. De fet, la motivació era una transformació social, una de les principals motivacions d'aquí la Lia. I com us ajunteu? O sigui, els nous membres que venen... Sí, normalment, clar, com que és un tema que requereix una mica de coneixement del teatre social i d'aquest tipus de tècniques, doncs es demana que facin un curs previ, un curs que es fa a l'Estació Jove de teatre social. Llavors, les persones que han passat per aquest curs, llavors, diguem-ne que tenen opcions aquí a la Lia, sempre i quan sigui un bon moment, que hi hagi algun projecte, que puguin entrar, saps? Que diguis, home, mira, tu pots ocupar aquest lloc, saps? Una mica és aquesta la manera d'acollir la gent.